Ha sonat l'hora de la il·lusió. Avui és el Dia Internacional de la Mare Terra. És el Dia Mundial dels Comerços de Discos. És el Dia Internacional de les Nenes en les TIC. A veure, dius de la Mare Terra, dels comerços de discos... Sí. I de les Nenes en les TIC? Què són les Nenes en les TIC? Dia Internacional de les Nenes en les Tècniques de la Informació i Comunicació. Dia Internacional de les Nenes en les Tècniques de la Informació i la Comunicació? Sí. I les nenes, els nens no? Sí. Sí què? Els nens no. Molt bé. Bon dia, sol. Tots recordarem Sant Jordi, la princesa, la rosa i el drac. Seran vius a la festa els pobles i ciutats. El dia de Sant Jordi tot és ple d'il·lusió, de roses i de llibres, de llum i de color, i amb dolç perfum en l'aire d'amor i d'amistat. I als cors neix l'alegria quan passegem plegats. Hello? Surt del sol. Doncs sí, demà, dia 23, és el dia de Sant Jordi, dia que celebrarem d'una manera molt especial aquí a casa vostra, a Ràdio Vilasacra, a la capital del món, amb un programa dedicat totalment al matí al Sant Jordi, amb habaneres, amb sardanes, fins i tot amb la història del Sant Jordi. Nosaltres farem una breu introducció, però poca cosa més. Tota la resta se la deixarem als serveis especials de la nostra especial sensació anomenada Ràdio Vilasacra. Per Sant Jordi, un llibre, una rosa i el tot d'una de la Diada. 23 d'abril, un programa molt especial. Però això serà demà. Avui, dia 22, el sol al Cap de Creus ha sortit a les 6:57 del matí i es pondrà a les 20 del vespre, tarda, vespre i 35 minutets. I cal dir-vos que un dia com el d'avui, del 1500, de l'any 1500, el portuguès Pedro Álvares Cabral va ser el primer europeu que va arribar a les costes del que és l'actual Brasil, iniciant així la seva conquesta. I, per tant, entenem perfectament que a Brasil es parli portuguès. É mais cómoda e prática do mercado e só encontrará aquí. Va ser un dia també com el d'avui, del 1529, que a l'imperi espanyol i a l'imperi portuguès van reunir-se en el Tractat de Saragossa per dividir el continent americà. Es va traçar una línia imaginària de 17 graus a l'est de les illes Moluques. I van dir això per tu i això per mi. Per mi. Clar, ni els portuguesos ni els espanyols sabien que per la part de més amunt
els anglesos ja estaven fent seva la terra i els francesos una mica més amunt també. I va ser un dia com el d'avui, del 1970, que es va celebrar el primer dia de la terra de tota la història. Es va trigar, eh? Fixeu-vos que es va trigar. El primer dia de tota la història. I un dia com el d'avui, del 2003, aquesta efemèride és per apuntar-la, perquè ben bé no sabem ben bé què pinta, en aquí, ni en aquí ni en lloc. Diu que un dia com el d'avui, del 2003, aquí a Espanya es va estrenar el primer capítol de Los Serrano. Clar, dius, jo no miro la tele habitualment quasi mai, de tant en tant, la telenotícies, però poca cosa més. I qui són els Serrano? Clar. Pero he hecho unas tostadas que me he levantado temprano, la abuela ha traído churros, pues se prepara unos huevecillos revueltos, ¿qué os parece? Tenemos sobao, vamos, de todo, tenemos de todo. Gracias. ¿Copos de avena hay? ¿Copos de avena? ¿Copos de avena, Marcos? ¿Hay copos de avena? Son Wesley, eso no. ¿Es una efeméride, això? Pregunto. Bé, doncs mentre ho decidim, anem a posar-nos al dia en 5 minutets. Titulars per despertar-nos amb el Joan Trias i el Robert Prat. Nou cas d'un ciutadà negre mort pels trets d'un policia als Estats Units en circumstàncies quan encara s'han d'aclarir. Ha transcendit que un home negre de 40 anys semblava que fugia en un cotxe quan uns agents li portaven un ordre de registre passat a l'est del país, tot just 24 hores després del veredicte del cas Floyd contra el policia Derek Chauvin. I també s'ha difós aquesta matinada les imatges en què es veu la mort d'un adolescent de 16 anys, de raça negra, pels trets d'un policia quan estava atacant dues noies. A les imatges es veu com la noia duia a les mans un objecte que sembla un ganivet i no atén les ordres de la gent d'aturar-se. A Catalunya dilluns està previst que acabi el confinament comarcal. Segons han avançat a Catalunya Ràdio Fons del Govern, el Procicat també pot permetre aquest matí que obrin els restaurants dels centres comercials. Les xifres estancades de la pandèmia comprometen molt la desescalada, segons el doctor Antoni Trilla. Com a mínim no han pujat darrerament. Sembla que això podria apuntar una tendència que es poden estabilitzar i anar baixant. És una decisió que no és fàcil, és a dir, no és clara en aquest sentit, però el govern haurà de valorar això i altres coses. I el progrés de la vacunació a Europa ja fa pensar en mesures com ara treure's la mascareta. Una guia de l'Agència Sanitària Europea contempla reunions sense mascareta ni distància entre persones vacunades. El govern espanyol diu que intentarà reduir la xifra de 8.300 acomiadats anunciats per CaixaBank, on l'Estat té una important participació accionària. La vicepresidenta Nadia Calviño adverteix les entitats que no faci recaure sobre els treballadors els seus plans d'ajustament. Més de 1.000 detinguts arreu de Rússia a les manifestacions a favor de l'opositor Navalny, que està empresonat i en vaga de fam. Mentrestant, Putin es mostra beligerant amb els dirigents occidentals. I ha començat ja el Sant Jordi de 3 dies amb força animació a les parades. La Cambra del Llibre espera que la campanya acabi amb un 60% de vendes respecte al que seria un Sant Jordi habitual. Calculem que si aconseguim fer un 60% del que és un Sant Jordi normal dels anys anteriors, ens podríem donar per satisfets. El president del Real Madrid, Florentino Pérez, diu a la cadena SER que els clubs no han abandonat el projecte de la Superliga i que l'hauran d'explicar millor. Florentino no entén l'actitud de la UEFA i la FIFA, que diu que han actuat amb molta agressivitat, com si haguessin matat el futbol. El Madrid guanya 0-3 a Cádiz, líder provisional, empatats a punts amb l'Atlètic de Madrid, que juga contra l'Osca. El Barça rep el Getafe a les 10 i derrota el primer partit a quarts del Barça de bàsquet a l'Euroliga per 74-76 davant el Zenit. Moment de conèixer quina és la previsió del temps. Gemma Puig, molt bon dia. A les portes de Sant Jordi, podem dir que torna el sol ja per quedar-se?
Exacte, el dia de Sant Jordi, eh? Avui encara no. Demà, dia de Sant Jordi, s'hi torna el sol i les temperatures s'aniran recuperant al migdia, el divendres, dissabte, diumenge, i poden haver alguns núvols, però tindrem un temps més estable que no pas el que hem tingut aquests dies i que avui encara no tindrem, perquè ara mateix tenim aquest cel cada cop més ennuvolat, els núvols avancen de sud a nord, per tant, núvols presents cap a les Terres de l'Ebre, Camp de Tarragona, fins i tot ja s'ha començat a deixar escapar alguna gota en aquest sector, i aquesta també serà la tendència pel que fa a la precipitació durant el matí. Sobretot, les precipitacions afectaran l'extrem sud, les Terres de l'Ebre, sud de Ponent, Camp de Tarragona, i a la tarda hi pot haver algun ruixat cap al Pirineu, Prepirineu, amb una cota de neu avui una miqueta més amunt, entre els 1.900 i els 2.000 metres. Ambient més fresc a hores d'ara, però en canvi al migdia la temperatura, sobretot cap a les comarques entre Barcelona i Girona, que serà una miqueta més estable, es recuperaran una mica. Es quedarà altre cop el termòmetre més frenat cap a Ponent i cap al sud. Com dèiem, però, és que demà, dia de Sant Jordi, i el cap de setmana el temps millora i les temperatures també pujaran. Ara mateix, a Barcelona i a Tarragona, 11 graus, 12 a Aldover, 13 a Amposta, a Girona 7 i a Lleida 8 graus. Doncs amb aquesta previsió del temps tan maca i tan eixerida, tenim llibres, tenim roses i a partir de demà fins i tot es pot sortir a sopar. Que no ho sabies? Les flors ja s'obren i es mouen fent una dansa. Quan surt la llum del sol, els ocells volen i refilen el seu cant de l'amor. Bon dia, sol. A veure, agafa llapis i paper i apunta obrigirona.cat. Ja ho has apuntat? Obrigirona.cat. Sí? Vale, doncs ara escolta bé. Sis restaurants de la ciutat de Girona seran els primers on s'hi podran anar a sopar a partir de divendres. Des d'abans de Nadal, que això és impossible, com sabeu, a Catalunya, a causa de les restriccions, això sí, serà dins d'una prova pilot que s'allargarà els caps de setmana del mes de maig, si res no canvia, i en què els clients hauran de demostrar que estan lliures de Covid. El Departament de Salut ho considera com a estudi clínic. D'entrada, Fèlix, quins requisits calen per demanar taula per sopar a Girona? Som-hi. Són tres. Un, estar vacunat. Dos, haver passat la Covid. I tres, fer-se una prova d'antígens com a màxim 36 hores abans i, evidentment, que sortir negativa. Caldrà baixar-se una aplicació al mòbil que validaran a la farmàcia i que servirà de passaport sanitari. Hi ha 30 farmàcies de la ciutat de Girona que participen en aquest projecte. Això es fa dins la campanya Obrir Girona. En vam parlar aquí el mes de febrer que impulsa el centre Blockchain Catalunya. S'estava treballant fa setmanes i al final han triat 6 restaurants per posar-ho en marxa. Expliquen que ha costat, però que finalment tira endavant, segons el president de l'Associació d'Hostaleria de Girona, Josep Carreras. Que ha estat difícil doncs, d'intentar transmetre la capacitat del nostre sector, recolzats, doncs, per una banda, amb les noves tecnologies, i realment esperem i desitgem que tot surti bé, perquè això no solament acabi siguin un èxit com a prova pilot, Obrir Girona, sinó que, a més, amb el temps, puguem extrapolar aquest model de funcionament a tot Catalunya. A veure si això és possible ben aviat, Fèlix, perquè sí. Déu-n'hi-do amb les ganes que hi ha d'anar a sopar fora. Encara hi ha alguna plaça lliure per poder sopar o no? Encara n'hi ha, però és veritat que el telèfon de reserves funciona molt, diu Carreras. Tot i que doncs, això s'ha fet públic el dimecres al matí, els nostres establiments de restauració ja han rebut trucades interessades amb voluntat de fer reserves i formalitzar reserves per aquest proper divendres i dissabte. Bé, divendres és la diada de Sant Jordi. Jo personalment ja tinc reservat divendres i dissabte un parell d'establiments perquè necessitem, jo crec que la societat necessita deixar de sopar cada dia en el mateix escenari i poder començar doncs, a un primer pas, a una tornada, a una normalitat.
A tenir en compte la capacitat d'aforament d'aquests 6 restaurants de Girona passa del 30% i s'amplia al 80%, i els sopars se serviran a partir de les 7 de la tarda, en horari europeu. 6 clients per taula i un màxim de 3 bombolles tindran marge per tornar a casa fins a les 11 de la nit i donaran un certificat per si cal acreditar-ho, per si hi ha algun control policial abans d'arribar a casa. Això, per tant, divendres i dissabtes, 5 caps de setmana, des de divendres Sant Jordi fins al dia 21 i 22 de maig. Per tant, també durant el temps de Girona, temps de flors, que es fa a mitjans de maig, quan s'espera també força gent a Girona un cop aixecat el confinament comarcal. Imagina't un Sant Jordi amb llibres i roses al carrer i amb un sopar, ni que sigui dureta. Déu-n'hi-do. Això, impossible d'imaginar fa pocs dies. Exacte. En tot cas, tots els requisits, per qui vulgui saber-ne més detalls, estan al web les3wsobrigirona.cat. Hola, senyores. Hello? Surt el sol. Doncs molt bé, ha arribat el moment d'anar directament a veure el nostre ordinador central, que segurament ja ens deu tenir preparades les 10 notícies, no? T'he preparat una sorpresa, Xavier. Una sorpresa? Per mi? Sí, per tu. Regal de Sant Jordi. Un llibre? No, no és un llibre. Una rosa? No, no és una rosa. Ah, una mariscada? No, no és una mariscada. Doncs no sé, no sé. Algú que em podrà substituir i jo podré anar-me'n a fer altres coses. Tu ets insubstituïble, Xavier, i tots ho tenim prou clar. Bueno, no, ja parlarem un altre dia d'aquest tema. Anem al gra? T'ha sortit un gra, Xavier. Que si m'ha sortit un gra, de què va? A veure, anem a la feina, que el temps vola i no tinc gaire temps. Què és aquest regal? Una cortina per al nostre apartat de programa. Una cortina per al nostre apartat de programa? Quina cortina? Escolta amb atenció, si et plau. Les 10 del dia més properes. A veure, torna-la a posar. Les 10 del dia més properes. Val, em sembla bé. Doncs ja pots començar amb les 10 del dia més properes. Catalunya permetrà moure's per tot el territori a partir de dilluns. Les persones que no siguin de risc es poden treure la mascareta si estan amb algú vacunat. Roses aplicarà mesures per evitar violència sexual als espais d'oci públic. S'emporta una guitarra d'una botiga de Figueres i l'acaba tornant al treballador, que el perseguia. Detingut amb el botí d'un robatori amb força en un bar de Figueres. Figueres celebra el 23 d'abril a la Rambla i a la plaça Catalunya. Una trentena d'activitats per viure la Santa Creu a Figueres. Les llibreries esperen que millori el temps per treure les parades al carrer. Rosa celebra diumenge la mostra del vi de l'Ador a Empordà, a la Porta de Mar de la Ciutadella. Aquest Sant Jordi a l'Alt Empordà. Moltes activitats i presentacions per viure intensament. Doncs fantàstic per avui. Fins demà i gràcies. De res, a disposar. Vols deixar-nos un missatge? A nosaltres ens interessa molt el que penses. Et volem escoltar. Hola, nens i nenes. Hola a tothom. Som a la setmana de la Diada de Sant Jordi, el dia del llibre i de la rosa. I per això, mira, jo us voldria llegir un poema d'una senyora, d'una poetessa que segur que tothom coneix i recorda, la Joana Raspall, que va escriure molts llibres de poesies per a nens i nenes, molt i molt bonics. I precisament en té un de dedicat a Sant Jordi,
i us el vull recitar, us el vull llegir. A veure, segurament potser algun nen nena el coneix, perquè és força conegut. Mireu, diu així, Sant Jordi. Pel caminet de vora el riu, tresca que tresca, va galopant un cavaller. Sant Jordi va, Sant Jordi ve. Ha sentit dir que hi ha un país, plora que plora, perquè d'un drac és presoner. Sant Jordi va, Sant Jordi ve. La seva espasa al raig del sol brilla que brilla. Cercaré el drac i el venceré. Sant Jordi va, Sant Jordi ve. I tot tornant, quan l'ha vençut, dubta que dubta. Potser aquest drac no és el darrer. Sant Jordi va, Sant Jordi ve. Ja sabeu que també és el dia de la rosa i del llibre, Sant Jordi. I per això la Joana Raspall també va escriure un poema dedicat als llibres. Mireu, és molt bonic. Us el llegiré. Diu així. Els llibres. Cada llibre té un secret, disfressat de blanc i negre. Tot allò que et diu a tu, un altre no ho pot entendre. Sent el tacte dels teus dits i creu que l'acaricies i que el batec del teu pols vol dir que llegint l'estimes. Tot allò que et donarà, que no ocupa lloc ni pesa, t'abrigarà contra la ignorància i la tristesa. Amb els llibres per amics no et faltarà mai companyia. Cada pàgina pot ser un estel que et fa de guia. I que és bonic? Us ha agradat? Doncs bé. Infants, joves, joves, grans i més, grans. Tothom pot enviar els seus missatges. El 107 FM, ara i sempre, la teva veu. Veu. A Ràdio Vila-sacra. Sant Jordi, Sant Jordi al teu costat. Sant Jordi, Sant Jordi al teu costat. Sensacions tranquil·lament. Doncs sí, Sant Jordi al teu costat, amb sensacions i tranquil·lament, com està manat. Doncs tot seguit, en aquest programa d'avui, i ja preparant la gran diada de demà, una recomanació de llibres. Sí, una recomanació de llibres en l'entrevista d'avui. L'entrevista. Hi ha molta gent que ha trobat precisament la companyia en aquest any tan delicat en els llibres. De fet, hi ha estudis que diuen que els índexs de lectura han crescut i, malgrat les circumstàncies adverses, el que es coneix com a llibres d'interès general, per tant, ficció, no ficció, infantil, juvenil, han aconseguit mantenir com a mínim el nivell de vendes del 2019. Els que han augmentat un augment de clientela, per cert, són llibreries de proximitat, cosa que també és una gran notícia. Dades esperançadores amb què es presenta un Sant Jordi que té una molt, molt bona oferta. I avui volíem fer una mica de dibuix, de propostes, amb Marina Porres, llibretera i crítica literària. Què tal, Marina? Molt bon dia. Què tal? Bon dia. Benvinguda, molt contenta que siguis moltes aquí. Moltes gràcies. Ho corrobores, això? Sí, la veritat és que ha estat... Sorprenentment ha estat un any correcte? Sí, sí, ha estat un bon any per les llibreries. Jo crec que senzillament la gent ha tingut molt més temps per estar a casa, sí, i la gent ha llegit més. Ostres, Déu-n'hi-do. Tu ja tens clar els teus llibres de Sant Jordi o com que tu treballes amb el RAM no hi ha llibres de Sant Jordi? No se't pot regalar llibres per Sant Jordi. El meu és a última hora i corrents, ja triarem. Està bé. Anem a fer una mica de joc ara amb algunes categories, amb algunes coses, perquè ens has portat un estol de llibres aquí al damunt de la taula per tota aquella gent que ara es desperta. També passa, i potser en aquesta època encara més, que tot ho anem una mica a última hora i ara la gent es desperta i diu, ui, espera't un moment, que ja arriba Sant Jordi i hem de comprar llibres i hem de... i anem una mica despistats. Clar, no sé si en aquest aspecte tu notes que s'ha avançat, s'ha reduït, ens esperem el dia de Sant Jordi concretament, o hi ha gent que està treballant amb una mica d'antelació? Jo crec que, tal com va passar per Nadal, sí, la gent està com espaiant més les compres. Per tant, jo crec que hem tingut una mica més de feina aquest abril, perquè sí, la gent no vol esperar arribar el dia 23 i trobar-se a l'aglomeració. Tu t'has notat això, però igualment, això que dèiem de l'any, que molta gent, precisament perquè no ha pogut sortir, perquè no ha pogut fer determinades coses, ha llegit molt a casa? Sí, sí, jo crec que això ha sigut un recurs. S'ha notat, recurs habitual per passar-ho sí, com a mínim, com poguessis, en aquest any tan dificultós. Va, anem amb algunes propostes que ens ha portat avui la Marina Porres, que ens ha ocupat, insisteixo, la taula de llibres de forma fantàstica i ja, bueno, em cau la bava amb alguns d'ells. Va.
Si et sembla, podem començar per autors del país, autors catalans. Si haguessis d'escollir, posi un parell de títols. Amb què et quedaries d'aquest any 2021 d'inici o que siguin de finals del 2020? O vaja, que siguin propostes que estiguin molt bé avui. Jo, en primer lloc, em quedaria amb una novel·la que fa molt poc que ha sortit, que es diu Els angles morts, que és de Borja Bagunyà i la publica tothom Tradicions del Periscopi. I tothom en parla. Perquè és una novel·la que està molt bé. És a dir, el Borja ha fet aquí un, bueno, vull dir, un gran, gran llibre. És una novel·la que d'entrada pot semblar una mica rebuscada, perquè és una novel·la, en realitat, com totes les bones, sobre lo difícil que és trobar el sentit a la vida. Mm. Val? I llavors això s'explica a partir d'un professor universitari de mitjana edat, que és un senyor fracassat, falsament fracassat, i té una dona que és una ginecòloga que està en la mateixa situació. Llavors resulta que aquesta noia fa néixer un nadó malformat, i això, diguéssim, és el que trenca la novel·la, i els dos es posen a buscar sentit en aquesta cosa que no en té. Llavors, tot això que sembla molt recargolat s'explica a partir d'una conversa infinita, és a dir, ens posem dintre el cervell dels personatges i, sobretot, del cervell d'aquest professor, i ens va explicant el que pensa i el que sent a cada moment. Mm-hmm. Està funcionant ja, no? Perquè ja porta un temps. A les llibreries i jo insisteixo, l'estic veient per tot arreu i això vol dir que està agradant molt a la crítica per una banda i segur que a nivell de públic està funcionant. Sí, jo crec que és una cosa molt diferent i que és una proposta que molta gent es pot quedar descol·locada, però mm-hmm. de dir, hosti, que gros això que ha fet el Borja. Els angles morts, Borja Bagunyà. Un altre, va. Un altre seria el Premi Sant Jordi d'aquest any, que és L'aigua que vols. Allò que deien Víctor per Sant Jordi i el Premi Sant Jordi. No? Sí, doncs aquest any realment jo crec que paga la pena. Aquesta és la història bàsicament d'una família quebequesa sí. que se'n va amb una cabana al mig del bosc del Quebec a celebrar l'aniversari de la matriarca. Això passa l'any 95, per tant, just abans del referèndum d'independència del Quebec. Uh-huh. I llavors, a cada capítol, se'ns van presentant els fills d'aquesta senyora. I és, saps aquelles novel·les de descobrir els secrets d'una família que com més parlen, més fosc veus el que hi ha darrere? I tant. Doncs això. Però és molt bonic, o sigui, el Víctor García Tur sempre fa coses interessants. Aquí hi ha com ressons shakespearians, perquè com que hi ha el bosc, s'ha inspirat una mica en Somni d'una nit d'estiu de Shakespeare, llavors és una cosa una mica boja, però molt maca. Víctor García Tur, L'aigua que vols, aquestes dues propostes per començar d'autors catalans de casa nostra per aquest Sant Jordi. D'una banda, el Borja Bagunyà, amb aquests angles morts, i el Víctor García Tur i L'aigua que vols. Vals, a tota aquella gent que els encanta, ja els coneixes. I dius, bueno, si has de regalar novel·la d'aventures. Doncs porto una proposta una mica estranya, que és sí. Aquest totxo que veus aquí, que és El primer emperador i la reina lluna, que és l'última novel·la de Jordi Cussà, publicada per Coma Negra. Un altre que n'he sentit a parlar molt, el Jordi Cussà és un d'aquells autors que va ser els Cavalls Salvatges, no? Sí. Que fa molts, que deu fer 20 anys perfectament, no? Que tothom el va anomenar, que aquell jo no l'he llegit, però el tinc per casa, encara l'he d'obrir. Algú va anomenar-lo Trainspotting català, no? Que tenia molt de baixos fons, de drogues, no? De gent molt fumuda. I tothom parla que és un... I em vaig parlar amb el Malcolm un dia, que és un autèntic geni, Jordi Cussà. O sigui, és un enorme escriptor. No té res a veure amb això, el que ha publicat. Ara. Res a veure. O sigui, aquesta cosa dels baixos fons dels 80, qui vagi a buscar això no ho trobarà, perquè aquí trobarà la història del primer emperador de la Xina. Un senyor que va unificar com els 7 regnes de la Xina. És un senyor d'un nom impronunciable, però... No et ficaràs en l'enrenou de fer-ho? No faré això, però Cussà ha decidit a partir, perquè es veu que va veure un documental i sí. es va com enlluernar i va començar a dir, aquí hi ha molt, molt, molt fondo en aquesta història. I llavors l'ha explicada en aquesta novel·la. I barreja realitat i ficció, això està explicat per una de les amants d'aquest governant, que, com tots els governants així com poderosos, rotllo Alexandre Magne, comença com un jove atrevit i acaba gairebé com un dictador. Llavors, també, perquè la gent no s'espanti, com que aquí hi ha una corrua de noms xinesos increïbles i com que no tothom està habituat a saber moure's pels mapes de la Xina antiga, doncs en aquest llibre hi ha una guia de personatges i un mapa perquè et puguis anar seguint. Això està bé, però vaja, és una feinada d'aquelles, suposo, d'anys de recerca, perquè és que si no és impossible arribar a aquest punt. Sí, sí, de documentació, d'investigació i de dir aquelles històries que cada vegada com més vas
descobrint, més et va fascinant, i es nota. El primer emperador i la reina lluna, de Jordi Cussà. Va, i alguna altra proposta d'aventures, per entendre'ns? Sí, per entendre'ns d'aquella manera, però volia recomanar El mestre i Margarita, de Mikhail Bulgakov, que és un llibre que a Rússia és un dels llibres com més màgics i més misteriosos de Rússia, perquè és un llibre prohibit a la Rússia estalinista, sí. I ara jo no l'havia llegit, i ara he aprofitat que la Xènia Diakonova ha fet una nova traducció al català i que Proa l'ha publicat, per llegir-lo, i realment veus que aquest llibre és com una novel·la d'aventures, perquè vas d'un cantó a l'altre, passen moltes desgràcies i vas voltant per aquests carrers per aquests carrers de la ciutat, però sí que és veritat que entens molt bé que és una crítica satírica a un règim totalitari. Mm-hmm. Està molt bé. El punt de partida seria... És molt boig, vale. Però hi ha un... O sigui, Satanàs, sí? Apareix i comença a fer desaparèixer gent. Però hosti. Clar, primer no entens res, però després vas veient. Clar, clar, és a Rússia, uh-huh. La gent, no saps per què, desapareix. I carai. Això és el que passava al règim, clar. Fantàstic. O sigui, crítica interna prohibit durant la... Sí, sí, la no... russa, bueno, la russa soviètica de... Sí, sí, de Stalin. I que ara està... No sé si ara es pot trobar en aquest país, de totes maneres, suposo que sí. No, és que no es va publicar fins com 30 anys després. Després que es vagi a morir el Bulgakov, sí, sí. Déu-n'hi-do. Mikhail Bulgakov, amb aquest El mestre i Margarita. Una tendència que a casa nostra sempre ha agradat moltíssim, que són els contes curts, no?, o relats curts. N'hi ha de produccions de casa nostra, sempre cada any n'hi ha moltíssims, no? Sí. És una tendència que no sé on ens hauríem de remuntar, però hi ha grandiosos escriptors que han treballat el gènere, sí. I que continuen fent-ho, i per tant hi ha una continuació sempre aquí. Sí, i aquest any jo crec que et porto una proposta de relats curts molt interessant que m'ha sorprès molt. Es uh-huh. diu Els desperfectes, és un recull de contes de la Irene Pujades i ha guanyat el Premi Documenta d'aquest any. És un premi que a mi m'interessa molt, perquè ens va descobrint nous talents de la literatura catalana. És un premi que només s'hi poden presentar menors de 35 anys, sí. I gairebé sempre ens sorprèn, i aquest any amb mi ho ha fet. L'ha guanyat, s'ha de dir, Ex Aequo, amb la novel·la d'una noia que és de Xerta, que va néixer l'any 97. 97? Sí. I que ha debutat amb una novel·la que es diu Les closques, que tinc moltes ganes de llegir. Mare meva. Que he llegit Els desperfectes. A veure, la Irene és del 91, tampoc és que sigui. No, de veritat, jo era un moment que jo baixo del carro ja. O sigui... Doncs si llegeixes a més la Irene Pujades, aquests relats, jo crec que et descobriràs com un univers molt estrany. És a dir, a mi m'han agradat aquests contes perquè hi he vist com un imaginari molt diferent del que estem acostumats a trobar-nos. Uh-huh. És un llibre que hi ha molt sarcasme, hi ha molta sàtira, hi ha personatges desencaixats, incòmodes, i m'agrada molt veure com la imaginació, diguéssim, particular d'Irene Pujades ha treballat. Estava pensant que evidentment, la gent que no ens hagi enviat missatges abans per culpa de la Llucia, Ramés i l'Antonio Baños, que també la que han liat, si voleu fer propostes vosaltres a través de Twitter, evidentment, ho podeu fer. Però, en tot cas, ens quedem amb aquest nom, el Premi Documenta 2020. Refresca'm la memòria, el Documenta és un premi que es dona a obra publicada o no? No, o és de obra inèdita. Inèdita, d'acord. Sí, i el dona a l'altra editorial amb la llibreria Documenta, i sempre troben coses interessants. Irene Pujades, Els desperfectes. I l'altre? I l'altre és un clàssic que no necessita gaire context, però és aquest Contes foscos, d'Edgar Allan Poe. Hombre. Editat per Coma Negra. A mi m'interessa molt perquè Coma Negra fa una col·lecció que és, diguéssim, d'aquests llibres en format més o menys petit, sí. Que fan reculls de contes de diversos autors. Per tant, et pots trobar una antologia de contes de Calders, una antologia de contes de Kafka, i ara acaben de treure aquests contes d'Edgar Allan Poe. A mi m'ha agradat molt, realment recomano llegir-lo quan tingueu una mica de ganes de passar por. Com ja se sap amb Edgar Allan Poe, aquí en aquest llibre no hi ha cap mort que descansi tranquil a la seva tomba, o sigui... Pobres també. Sí. No, però estava... Mira, és que m'estava mirant el llibre i veig que la selecció i el pròleg és de Víctor García Tur, precisament, i la traducció de Jordi Cussà, és Jordi Cussà que acabes de citar. Exactament. Hosti, està lligant-se tot, aquí. Sí, és un senyor multifacètic, Cussà. Increïble. Clar, li agrada molt l'univers aquest estrany d'Allan Poe, on res és el que sembla. Allò, hi ha fantasmes per tot arreu, gent aixecant-se de la seva tomba, desenterrats, una cosa una mica gore, però molt interessant. Clar. Edgar Allan Poe, Contes foscos, ara publicat en una edició nova per Coma Negra. Va, anem amb més propostes.
En matèria de clàssics, ara, en el fons, Poe era un... Vull dir, pogués ser entrat aquí, però com que eren contes ja l'hem tret d'aquesta categoria. Però no sé si Sant Jordi és el moment en què es van a buscar aquests clàssics, o tu denotes que la gent va buscar novetats, però també és una època per revisar-los. Hi ha de tot, eh? I sempre passa que hi ha molta gent que vol fer un regal anant sobre segur. I ja, clar, el filtre aquest del pas del temps, clar, ens ajuda aquí. Si no ha arribat fins aquí, doncs per alguna cosa serà, no? Exacte. Va, alguna recomanació de clàssics? Doncs dues novel·les per passar una bona estona, jo crec que són, primer, passar una bona estona i que no s'entengui aquí com que és novel·la lleugera, però, per exemple, Seny i sentiment, de Jane Austen, publicat per l'editorial Viena. L'editorial Viena acaba d'estrenar una col·lecció que es diu Club Victoria, que és un nom magnífic, i és una col·lecció que només publicarà novel·les de grans clàssics anglesos, val, que no hi eren en català. I han començat de la millor manera possible. Però que no és, hi havia aquesta novel·la de Jane Austen? No es trobava. I llavors el que fan, de fet, és que moltes editorials catalanes són molt bones fent aquesta feina de dir, bueno, hem de posar a l'abast de tots els lectors coses que és impensable que no es trobin en un context normal, no? I, per exemple, van veure que Jane Austen, aquesta novel·la Seny i sentiment, que és una de les seves mítiques, a més, no estava disponible, i han recuperat aquesta traducció de Xavier Pàmies i l'han editat. Llavors, jo la recomano moltíssim, no cal presentar gaire Jane Austen, ja sabeu que us trobareu un món molt ben pensat, on tothom conspira com per fer el bé, l'amor triomfa sobre el mal, i sobretot és com una mena de manual de com has de trobar l'amor ideal a la teva vida. Un altre clàssic, va. Un altre clàssic, aprofitant que parlem de l'editorial Viena, sí, ells han fet una col·lecció que es titula Petits plaers, val? Què vol dir petits plaers? Vol dir llibres curts, perquè hi ha gent que et diu no tinc temps de llegir, necessito una cosa ràpida. Aquesta és la gran frase, de veritat. Sí. Et deu fer estar ràbia, perdona. No tinc molt de temps. Bueno, escolta'm, la resta sí, no? Sí, és perquè no vols. Exacte, però, gràcies. En tot cas, aquesta gent que no pot o no vol llegir gaire, en aquesta col·lecció té un bon aliat, perquè són clàssics en format molt petit. Curtíssim. Aquest, per exemple, que ens portes, que deu tenir ni 100 pàgines, potser. No, ni poc, 115. Res, és primíssim. I molt, a més, el format que també és com que... Recordes, sí, sí, és com sí. Tota aquesta estètica més o menys victoriana. Jo us recomano Pandora, de Henry James. Henry James és un escriptor anglès-americà que a mi m'agrada moltíssim. Aquesta és una història d'amor molt maca, amb molta mala llet, que crec que ho podeu passar una molt bona estona llegint-la. I encara en tens un parell més, pot ser? Sí, de clàssics? M'he deixat la intensitat pel final. Jo crec que era important en tema de clàssics dir que aquest any les llibreries catalanes i els editors i tot el món literari celebra que fa 200 anys que va néixer Charles Baudelaire, que és un dels poetes més importants de l'univers, per dir-ho així, i aquest aniversari s'ha commemorat aquí, entre d'altres, publicant una nova versió de Les flors del mal, una nova traducció de Pere Rovira del llibre per excel·lència del gran poeta revolucionari que va ser Baudelaire. Les flors del mal, editat a Proa, Charles Baudelaire. En tens alguna altra, sí? I una última, perquè també fa 200 anys que va néixer Fyodor Dostoyevsky. Mira, aquesta és una altra també, d'aquests enormes que dius, bueno, algun dia ho atacaré, però saps, són d'aquelles obres que dius, fan por fins i tot d'atacar-les? Doncs mira, et diré, Miquel Cabal ha traduït Crim i càstig, vale, que és aquestes obres que fa por atacar perquè és un totxo increïble que fa una mica de respecte. Però respecte de que et caigui sobre fins i tot. Exacte. Sí, perquè pots tenir problemes. Et pot fer una lesió. Però quina és el que jo trobo una porta d'entrada molt bona per superar aquesta por? Doncs aquest llibre que et porto aquí, que és A punts del subsol, és una novel·la de Dostoyevsky. No és que sigui una porta d'entrada fàcil, perquè Dostoyevsky no és un senyor fàcil, però aquesta sí que es llegeix molt bé. És un llibre molt bèstia i depriment, eh? Després jo no vull reclamacions. Hosti. De dir, vas dir que això era una cosa de això passar l'estona. Això t'hi trobes, de gent sí. Que diu, escolta'm, que jo venia a passar-m'ho bé i m'he deprimit. Sí, sí, de dir, hòstia, que bèstia això que m'has donat, no? Per què no m'avises? I dic, bueno, és que clar, la gent no s'hi posa per poc i Dostoyevsky menys, però aquest, l'editorial Angle ha publicat A punts del subsol, i Miquel Cabal també l'ha traduït, i és molt més assequible entrar Dostoyevsky per aquí. Farem una última categoria que també crec que per Sant Jordi és important, tenint en compte que vols fer regal de llibres a tothom, que és la categoria, i que ara no sé en quina situació està, però en d'altres anys fins i tot hi ha hagut alguns que han volgut fer rànquing d'aquesta categoria, que quedava a vegades als marges, no? Una mica apartada dins de Sant Jordi, no se li parava atenció, perquè havien notat que es venia molt
per Sant Jordi, no? Que és la literatura infantil i juvenil. I durant tot l'any. Jo sí, crec que és un espai importantíssim a les llibreries i a les editorials. Jo crec que, per sort, diguéssim, al sistema editorial català, hi ha un munt d'editorials que fan boníssima feina de literatura infantil i juvenil. O sigui, jo crec que no hi ha millor moment que ara per anar a una llibreria amb nens i dir, escolta, recomana'm alguna cosa. Deixa'm dir-te una cosa sobre això. No sé quina visió tens tu, però un autor que habitualment publica infantil i juvenil, la resta de la professió, fins i tot a l'entorn editorial, l'encasellen allà i costa de sortir, o hi ha casos claríssims que transiten d'una banda a l'altra de forma habitual? Jo crec que hi ha casos claríssims, crec que a més això és com una mica un cliché, no? Mm-hmm. I que s'està combatent i que jo crec que funciona. Per exemple, la Tina Vallès és una autora que publica novel·la, diguéssim, d'adults, però també novel·la infantil i juvenil, i ho fa superbé en les dues vessants i categories. Mm-hmm. Que a vegades sembla que, com que ens agrada tots plegats en casellà, si fas un tipus de literatura en una vegada o en una ocasió ets molt popular fent un tipus de literatura, llavors és impossible que puguis fer res més. No? Sí, i és una absurditat. Per exemple, mira, aprofito per recomanar el llibre de la Tina Vallès, que ha publicat Els pòstits del senyor No hi soc, un llibre, suposo que per nens de 8 anys o a partir de 8 anys, una cosa així, que és una història magnífica. I moltes editorials, per exemple, el Pep Puig, que també és autor de llibres d'adults, però acaba de treure amb una col·lecció de l'altra editorial, que és l'altra tribu, que és la d'infantil i juvenil, una novel·la per adolescents que és magnífica. Caminant per la lluna o una cosa així, ara no me'n recordo exactament. Va, anem amb les recomanacions que ens havies portat de literatura infantil i juvenil. Que us he portat dues, però us en podria portar 200, eh? A mi m'ha agradat, veig que ha agradat molt als nens del meu voltant, el famosíssim catàleg de Walker and Down, d'un senyor que es diu Morisonto, que és una novel·la d'aventures ambiental al Far West. És com una mena de revisió de Tom Sawyer o de Huckleberry Finn. Són uns nens que compren per catàleg una superpistola perquè volen que surti a matar tothom. Carai. I els hi arriba una pistola defectuosa. Sí. I que llavors van tot decidits a fer una creuada per Far West a reclamar el seu. Que gran, boníssim. Aquesta, però m'has dit, es diu... perquè no el famosíssim catàleg de Walker and Down. El famosíssim catàleg de Walker and Down. I una última. I una última seria, per exemple, un clàssic rescatat que es diu Intercanvi amb un anglès, de la Christine Nolstinger, que és una que ha publicat una novel·la que ha publicat l'altra tribu, sobre un nen que ha d'aprendre anglès, va fer un intercanvi a Irlanda i la cosa es complica, però d'una manera molt divertida. Mira, ens estan arribant, és que ara la gent s'està animant molt més, la Carme Molló recomana l'Albert Tom el dia que vaig marxar, que és una és no ficció, acaba de sortir. El José recomana Jordi Sierra i Fabra, que aquest és un altre dels mites de casa nostra, no?, que publica moltíssim uns quants dies de gener, també recomana moltíssim la narrativa de Sánchez Pinyol. Un altre oient a través de Twitter, Noruega, de Rafa La Huerta, diu La València dels 80 explicada en prosa exquisida. La Mercè Díaz diu Tinc l'anguila, de la Paula Bonet, que se sent també un èxit. El Boulder, d'Eva Baltasar, que va caure dissabte passat. La Lupe Andreu parla del Cerques, de la Independència, diu ja ho pensava fer, però ara encara més, entenc que per la polèmica dels últims dies amb TV3. Home, ja m'ho imagino, que funciona bé. La polèmica sempre ven. I diu, sé que també em regalarà, això ja és avançat, El d'Irene Solà, jo canto jo i la muntanya balla. Bueno, això és un altre... Longseller mític ja comença a ser... Mira, jo crec que són els dos casos, i la Solà encara ho és una mica més, però d'aquestes coses absolutament inesperades, però és que la Solà continua estar allà, no? O sigui, que fa pràcticament 2 anys, estem a camí dels 2 anys. Sí, jo crec que sí, hi ha hagut 3 ja, potser 3 i tot. Increïble, i l'altre cas potser encara és més extrem, perquè és un assaig... molt intens, gruixudíssim. Sí, però es llegeix superbé el de l'Irene Vallejo, és una cosa molt, molt maca el que ha fet aquesta però noia. Però ens parlaven de 200.000 llibres venuts en castellà amb edicions internacionals d'un assaig sobre la literatura a sobre gran escala. Sobre l'origen dels llibres des de Mesopotàmia. Ella va venir a la setmana del llibre al català i em deia, bueno, és que no m'ho crec. I dic, clar, no, és que és normal. No m'estranya. Jo crec que hi ha molta alegria dipositada al voltant d'aquest Sant Jordi, només perquè clar, com l'any passat. Sí que no va existir, ens vam d'anar al juliol, que no té cap mena de sentit, doncs això aquest any sí. Marina, com sempre, un plaer. Igualment. Moltíssimes gràcies, un gust. Bueno, tot això t'ho has d'emportar a casa. Sí, o sigui, ara em torno a posar tota la bossa. És una contractura, al final. Moltíssimes gràcies, Marina. A tu.
Sant Jordi, Joana Raspall. Feliç dia a totes les princeses. Que volen muntar a cavall. Que no esperen avorridament a ser salvades. I que es mengen a queixalades la rosa de massapà. Feliç dia a tots els cavallers que saben més i volen més que tacar-se de sang. Que són creatius i nobles amb si mateixos. I que es deixen ser el que els fa falta. Feliç dia a tots els dracs que lluiten per trobar el seu lloc al món. Que repten els perjudicis del seu entorn. Per a descobrir-se i oferir tot el que duen dins. Feliç dia a totes les persones. Que gaudint de qui són i d'on venen, segueixen obertes a pensar. En gran i en veu alta. El lloc cap a on volen anar. Feliç dia de tothom. Mua, mua, mua. Doncs sí, família, demà ens tornem a retrobar i ho farem d'una manera molt més especial. Evidentment, és una diada molt especial, dins d'una emissora molt especial. Ei, amb gent que tots plegats estem fent sensacions molt especials. Les notes? Doncs espera't, que això és el principi. La primera primavera masovera del nostre obligat confinament. Com aquella donzella, abans que el drac apareguera, li deia amb fermesa al cavaller: dóna'm una llança, perdre's d'esperança, fruit del nostre amor. Passarem junts un Sant Jordi diferent amb l'anhel de la nostra gent. Confinats entre quatre parets, junts, sense roses al carrer, però amb un llibre molt potent que avui porta per nom Tot anirà bé. Perdre mai l'esperança, un nou demà es construeix sempre a certa distància. Des del present, poder-ne ser conscient, serà el moment d'actuar ben diferent. Llargues hores d'incertesa, mentre la tristesa festeja la nostra captivitat. Floriran més primaveres, sorgiran noves donzelles, seran valentes per cridar. Dóna'm una llança, vèrtex d'esperança, fruit del nostre amor. Passarem junts un Sant Jordi diferent amb l'anhel de la nostra gent. Confinats entre quatre parets, junts, sense roses al carrer, però amb un llibre molt potent. Entre quatre parets i junts, sense roses al carrer, però amb un llibre molt...